Bon dia a totes i tots. Gràcies per estar aquí avui. I bueno, jo crec que tant Junta Local Fallera com Ajuntament estem molt contents després de 2 anys de tornar a presentar el que van a ser les falles de 2022. Esta vegada jo crec que sí. Ja tirem tot endavant i sobretot jo crec que amb dues parts molt diferenciades, una que és la pirotècnia i que ara presentarem, a més crec que se va disparar més pólvora que mai a la ciutat de Xàtiva i aquest 2022 jo crec que s'ho mereix. I després també us presentarem cada un dels actes d'aquestes falles de 2022, que us avance que no se va a perdre cap acte oficial que teníem fins ara. Això sí, alguns d'ells, sobretot els que són més multitudinaris, hem tingut que variar i bueno, tindré que canviar alguna cosa. Bueno, anem a intercanviar un poc, com som un equip, com diu Jesús, anem a anar parlant un poc de tot, els dos. Si vos pareix, comencem per la pirotècnia i bueno, ja que dir que totes les dies de la setmana fallera va haver foc a Xàtiva, tant a migdia, en la mascleta, com per la nit, si vols. Sí, bé, la primera mascleta tindrà lloc aquest dissabte ja, a les 2, a Teres de Nassau, i... I per la nit, una vegada finalitza la partida, aproximadament a les 9, ens farà un mestre de fons de l'edifici. Després la primera mascleta oficial de falles començarà el dia 13, gràcies a la Comissió de Pública Argentina i els seus patrocinadors, que serà qui dispara aquesta primera mascleta. I bé, a partir d'ahir hi ha 14, 15, 16, 17, 18 d'any, i ara la mascleta és a les 2, menja dia de 9 que serà finalitzat la Rovella de Sant Josep. I per les nits, quan la nit de la pobra organitza Junta Local Fallera, que va ser un èxit en darrere de 9 de març, serà de 9 de 7 de març per la nit, juntament amb les dones comissions de la ciutat, que es pararan finalitzant l'acte del recorregut, un castell que fa de Junta Local Fallera i en les demarcacions de les comissions és el dia de 9, jo crec que va quedar molt bonic, una imatge bonica per la ciutat i les coses que es fa el dia, que estan per a per acabar-se, hi ha també dos nits més de pólvora que passa la paraula a Maria per aquí que es presenta també. Val. Ja sabeu que des de l'últim any de les falles de Xàtiva se va fer una nit del foc. Doncs aquest any hi haurà 3. Primer, el dia 16 per la nit hi haurà un castell de focs. I després, com bé ha comentat, el dia 17 el dispararà Junta Local Fallera junt amb totes les comissions de la ciutat. I el dia 18 de març, també després de l'ofrena, es dispararà una nit del foc, com la coneguem tots i com es va fer l'última any que van celebrar les falles en Xàtiva. Així que bueno, jo crec que es tracta d'un programa molt complet, el de la pólvora, enguany a les falles de 2022, i que esperem que agrade a tots. Després, si vos pareix, comencem a presentar tot el que va ser el programa d'actes, començant per aquest dissabte. Començarem a les 8 del matí, a més, si el temps ens ho permetís, a més a Macro Despertar, pels carrers de Xàtiva, se començarà per la plaça de Trinitat i després s'arribarà a la porta de l'Ajuntament. A la una del migdia, la Junta Local Fallera té preparada, com cada any, el dia que es celebra la crida,
a migdia i després de la celebració del plenari municipal, aquesta crida fallera contra la violència de gènere. No sé si Jesús vols comentar alguna cosa. Sí, és que a través de la Marca Despertar, a través d'un cop, a través de Sant Francesc, plaça de la Bassa i la Pere de Montpellier. I després, amb alguna cosa, amb 6 anys, s'està treballant per a fer una crida contra la violència de gènere, per a fer sensible la gent i que finalitzi aquesta marca que està seguint durant tants anys. Espero que treballi sobretot sensibilitzar a tota la gent i al col·lectiu Faller especialment. I d'ahir a les dues ens anirem a deixar la primera amb l'Estetat, també amb la simbologia de en contra la violència contra la violència de gènere. Bueno, el programa no la tenim, però a les dues, quan seguís a l'acte perquè es troba a dissabte. I després per les proves, les 7, tindrà lloc l'entrega de guardons, però l'acte oficial de la crida és a les 8, els pares de l'Ajuntament, les feies majors de saliva, per l'inici de crit. Tant esperat i ja tenen falles i jo no sé si que vull animar a tota la gent que vingui a bord, que el meu suport i que agora les falles majors, que ho necessitem, perquè són molts anys esperant en aquest moment i sobretot perquè és una crida que jo li dic la crida 2.0, perquè serà un any i després de les crides a les falles de la ciutat. I ara després continuem amb Germà Nord, que és el dia 6 de març, i després si voleu us expliquem com anem a funcionar per tal d'acomplir tot el que se'ns requereix. Està treballant tot l'Ajuntament perquè es pot portar a terme i perquè serà un espai diferent, però un espai segur i sobretot. I a partir d'ahir ens anem a... De tot això hi ha una presentació del nivell, de les comissions espais de la ciutat, que podem seguir a través de les xarxes socials. I el dia 13 tenim un acte complet, un dia complet també. Començarem amb la Fem de Dos a Santa Clara, des del matí. I després, al finalitzar aquest, que serà sobre el 12 aproximadament, l'avançada multa que es va haver de suspendre el passat dissabte per la pluja, es farà aquest diumenge i després, com he dit abans, la primera de les mascaretades a càrrec de la República Argentina, la comissió, que també hi ha els seus patrocinadors. I després ja ens anirem a xerinar, perquè estarà plantant les falles, i a les 5 tindrà lloc una festa per als xiquets i les xiquetes, una holi que es diu una holi party, on els xiquets veuen que evolisquen de les falles i comencen a empapar-se del que ens ve per davant. I llavors, a partir d'ahir, 14, la primera de les mascaretades, la segona de les mascaretades, i per després tindrà lloc el segon concurs de coneixements falles infantils i d'administrativa, que es va realitzar l'altre any, que va ser un èxit de participació, i en aquesta zona que passa és una presència de l'habitatge d'aquella any. És una activitat on els xiquets mostren aquesta habitatge d'administrativa, en el qual intenten traslladar la nostra cultura, la nostra tradició i sobretot els valors de les falles de la ciutat, mitjançant aplicacions mòbils i demés, i van jugant i van contestant i responent diferents preguntes que es plantegen, preguntes de vegades senzilletes per a nosaltres, però que ja de dinàmic i d'altres difícils, un poc bé, no? Que jo a vegades un poc desconeixement i ens sorprenen tot el que ells recorden ser les detalles. I a partir d'allà, i aquí tenim també a les dues la tercera de les mascletades i per les vegades 5 començarà la visita oficial que la gent local fallarà a les plantades de diferents monuments de la ciutat i a les dues serà dins de la planta oficial. I amb aquest, doncs, que si vol que us parli un poc del dia 7 i a partir d'allà tenim de camions. Val, comentar per el que ha dit Jesús, si voleu vos comento un poquet com anem a fer el dia de Germà Nord, que és el dia 6, diumenge, però que sabia un poc com anem a celebrar-lo. Com sempre es farà en el pavelló de Gole, en el pàrquing del pavelló de Gole, i l'entrada estarà restringida per a la gent que no està apuntada en cada comissió de la ciutat i per poder també nosaltres tindre controlat l'aforament del pàrquing, val? I la gent que entra i que no pot entrar. Després estarà dividida en dos parts, el que és un imprès, el que és el pàrquing, per una part la zona on se van a col·locar les taules per poder dinar i celebrar aquest dinar. Després, la part infantil en què la Junta Local Fallera va a col·locar inflables per als més menuts. I després, la part del ball, que estarà, diguem, ballada enfront, hi haurà una part ballada enfront de l'escenari.
En aquesta part ballada que vos conte, estarà prohibit entrar sense mascareta perquè es tracta de la zona de ball. I per tant, en aquesta zona no es podrà veure i tampoc es podrà anar sense mascareta. En la resta sí, perquè estaran les taules i és on es podrà menjar i veure. Val? Després, en quant al diumenge, que també ha comentat Jesús, dir-vos que l'ofrena d'ous serà l'últim any que es celebra a Santa Clara, perquè, com sabeu, i segons els esquemes de l'obra que es va realitzar, ja aquest any serà l'últim que es celebra ahir, per això no vos ho ressenyo. I ja després, comentar el dia 16 de març, començarem amb ells a mascletà a les 2 del migdia, com sempre, i després celebrarem el dinar amb la Junta Local Fallera, tots els presidents, juntes gestores i la resta de Cor d'Honor, Falleres Majors i Falleres Majors de totes les comissions. A les 5 de la vesprada estem a l'espera de poder realitzar o no aquesta visita al llarg dels jubilats, depenent de les mesures que en aquest moment estiguin establertes, pues, se farà aquesta visita o no. I ja a les 7 de la vesprada, en aquesta ocasió, l'entrega de premis es va a traslladar, diguem, a la Casa de Cultura de Sàtiva. Penseu que nosaltres, els plenaris municipals, ací a la ciutat, encara es realitzen a portes tancades i, a més, l'espai del Saló de Plens és més reduït que la sala que tenim a la Casa de Cultura. Per tant, pensàvem, tant la Junta Local Fallera com l'Ajuntament, que era un lloc idoni per poder realitzar és lliurament de premis i en aquesta ocasió no tindrem aquest públic a les portes de l'edifici municipal perquè els fallers de la ciutat estaran cadascú en els seus casals, en les seves comissions. Val? Se celebrarà, com dic, la Casa de Cultura i després, una vegada estiguin otorgats els premis, cada comissió tindrà un horari per poder vindre per l'Albereda, per l'escala de la Biblioteca Municipal i poder arreplegar els seus representants i també els premis que hagin obtingut aquest 2022. Com dic, jo crec que és una forma diferent de fer l'entrega de premis, però una forma que hem establert, jo crec que amb tota la responsabilitat, no?, que tenim que fer-ho davant la situació que tenim. Una vegada s'acabi el lliurament de premis, a les 10 de la nit aproximadament, se dispararà una vegada acabat l'entrega de premis, se dispararà aquesta primera nit del foc que organitzem des de la regidoria de Fallers. Passem també a un altre dia, que és el dia 17 de març. Crec que és un altre dels actes crítics, no?, i que la veritat que hem treballat moltíssim des de la Junta Local i des de l'Ajuntament per fer-ho. En un primer moment vam passar el programa d'actes i es va quedar per confirmar aquest dia perquè estàvem barallant diverses possibilitats de poder realitzar-se i al final hem de confirmar que sí que hi haurà aquesta visita oficial a les falles de la ciutat, però aquesta vegada serà de forma diferent i segons hem cregut oportú. Us explico com serà, perquè hi haurà un recorregut que encara està per determinar i no us puc dir els carrers per els que passarà, però ho informarem en quant ho tinguem per part de la policia local. I cada comissió de la ciutat visitarà des de la seva demarcació i tindrà un període determinat per a poder visitar la següent comissió i el següent monument. Així mai se van aprovar les comissions de la ciutat en aquest recorregut i no serà massivament
aquesta desfilada que no és ordenada com la del dia d'avui i per tant tampoc es tallaran els carrers de la ciutat. És a dir, les comissions tindran més vallers, tindran que anar per els carrers que s'indiquen des de policia local, però mai, sempre per la vorera, a no ser que estigui aquest carrer tallat i per tant puguem accedir per la carretera. I com dic, el dia de set, una vegada acabe que aproximadament començarà a les 5, que és la visita oficial, i aproximadament acabarà sobre les 9:30, i per tant a les 10 de la nit hem d'estar totes les falleres i falleres en les seves comissions per disparar aquesta nit del foc. I bueno, per acabar els dos actes que queden, li passem a la Jesús, així que ho expliquem. Bé, respecte al recorregut, com ha dit Maria, hi havia moltes possibilitats, els tres actes més conflictius que no tenen una tria i recorregut. Fa un mes no s'havia aprovechat cap dels tres i després de les males restriccions i la veritat, bueno, que ja n'hi ha moltes. I parlant de policia, una vegada l'Ajuntament s'ha establert aquests dos actes com estem coneguts o diferents i l'han fet d'aquests d'una forma diferenciada, però al final també seran totes les famílies que es pretén, sobretot en l'entrega i el recorregut és que la comissió estigui tot el moment junta i evite mesclar-se amb les comissions. El recorregut, cada dia tindrem una fallada, la tindrem aproximadament un quart d'hora, cadascuna de les comissions, i si depèn d'algun moment en què es poden trobar, és molt complicat perquè ja marxa suficient, però bueno, hi estan les indicacions pertinents perquè si diu que s'aproxima una falla, doncs que intentem mantenir aquesta distància i després de dos anys en els quals les falles s'han portat de luxe, segur que és el nom nostre més de que som capaços de fer i de portar a terme. També en cap moment ni la Junta local ni la Junta de Iniciativa ha hagut d'eliminar l'acte del recorregut, simplement que hi ha circumstàncies que manen i per això ha dit que s'ha treballat molt perquè es pugui portar a terme. El dia 8, com sempre, els dos, la penúltima de les mascletades, i a partir de les 6 de l'escola començarà l'ofrenada de flors a la paret de la seu, els càrrecs habituals, i la gent sí que podrà anar sense mascareta, degut a les noves normatives que han publicat Generalitat, perquè és una desfilada organitzada. I una vegada finalitza l'ofrena, serà l'última de les llistes del foc organitzada a l'Ajuntament de Xàniva, i finalitzaran els espectacles nocturns en aquest dia. Després hi ha el dia de neu a les 12 de la missa de Sant Josep, de Sant Josep i de Lluita. I a la finalitza de la missa tindrem la rodeia també, sense mascareta. Hem de desfilar cap a l'any i no hem de presència lluita, que allà sí que hi ha les aglomeracions amb la mascareta. Els actes oficials que estan organitzats, que poden ser la mascareta que hauria finalitzat aquesta, serà l'última de les mascletades i a partir de les 8 de l'espera començaran a cremar els monuments infantils, a les 9 hi havia un monument infantil, a les 10 els monuments grans i a partir de les 12 els monuments d'iniciativa. S'ha adelantat l'hora de cremar respecte dels anteriors anys, només que es feia molt tard i el sant demà era el dia de l'any, encara que quan és festiu, però s'ha avançat amb un acord que es va tenir a l'assemblea i l'any 2020 ja era festa de l'any i mantenir que tota la gent pot gaudir de les cremades dels seus espais i com no del biomonument de Xàtiva. I el dia 25 ja serà les 8 en un lloc predeterminat, serà l'entrega dels premis Carafal als artistes guanyadors de cadascuna de les sessions de la ciutat. És un programa complet, és un programa molt treballat i en el qual recuperem el 95% dels actes, menys l'entrega serà molt diferent, però hi haurà entrega de mig. Jo estic molt content que l'Ajuntament en tot moment tinga bé ajudar-nos i sentar-se amb nosaltres per tractar de parlar. Han sigut dos anys durs, han sigut dos anys molt complicats, però al final el vint de la tenim i aleshores hem de tenir un poc de cura i complir tot allò que ens hem demanat. S'ha treballat molt durament, com he dit, hem sigut temps intensos, però tenim el programa, tenim una setmana de cultura que més sàpiga de la ciutat, tenim una vida que és novedosa i que és el concert, tenim un programa molt complet, jo crec que cap a la nostra part estem molt satisfets. Jo simplement per acabar, comentar i reiterar les paraules de Jesús, que
en cap moment nosaltres volíem llevar cap dels actes que s'organitzen a la Setmana Fallera de Xàtiva. S'ha treballat perquè això sigui així i crec que ho hem aconseguit. Bueno, i no sé si algun dels actes a lo millor es queda així, perquè la veritat que el divendres passat, quan vam presentar tot això als presidentes i totes les gestores, la resposta va ser prou positiva. I per últim, bueno, enviar-li un missatge, no?, a tots els fallers i falleres de la ciutat, perquè ja comencem, bueno, hem començat ja fa unes setmanes i ara ja no anem a parar, i que les falles de Xàtiva de 2022 ja són una realitat, que les gaudisquen al màxim, però sobretot amb aquesta responsabilitat que han tingut al llarg dels dos últims anys i amb el bon fer que sempre han mantingut. I res, i també dir-los a tots els xativins i xativines que no són falles i falleres que estan convidats, no?, a gaudir també de les nostres festes i de les falles de la ciutat.